Aquesta imatge tan quotidiana de vehicle circulant per el casc històric de Mou podria tenir els dies comptats amb el nou pla de mobilitat que ha aprovat recentment el consistori maonès, el qual planteja limitar el trànsit dins el cor de la ciutat a tan sols residents i autoritzats. Així ho ha donat a conèixer recentment el propi equip de govern a l'Associació de Comerciants. Ha de ser una cosa consensuada. Vam arribar a un acord que ells passarien uns punts concrets per nosaltres poder anar consultant, a veure, a poc, que no sigui tot de cop. I després, sobretot, també, que la vegada que es faci el dels canvis de circulació o modifiquin carrers, que també els envelleixin. Entre els grans canvis de circulació contemplats dins el nou document hi figuren convertir el carrer d'Albert Camí en una de les principals vies d'entrada a la ciutat, modificar de sentit gairebé la meitat del cos de Gràcia i canviar de direcció per complert el camí del Castell. Uns canvis, però, que també es menjarien d'haver 450 places d'aparcament i que per això els comerciants ressalten que és important crear noves bosses d'estacionament. S'han de crear bosses d'aparcament perquè, si no, on deixarem els cotxes. Sí que es ve que hi ha llocs desaprofitats, com a la zona verda i tot això, però que, bueno, que ara també s'ha arribat com un acord que si hi ha gent que té que anar a adobar un fontaner, un electricista, puguin aparcar allà mentre posen l'avaria o reparen el que és la cosa, però que estan molt desaprofitats durant el dia. El consistori, però, té clar que sense antes resoldre aquests petits conflictes no posarà en marxa del tot aquest nou pla i també esperarà conèixer l'opinió de diverses associacions veïnals en les que s'espera reunir dins els propers dies.